Eren poques les persones que fins aquest divendres havien vist el resultat de mesos de rodatge, guió i edició. Els 12 capítols d'Hospital de Proximitat s'han cuinat des de principis d'any amb la complicitat de la xarxa, però sobretot la dels professionals sanitaris i els pacients que protagonitzen aquesta docusèrie de TV Mataró. Feia 17 anys que aquesta casa no tirava endavant una producció seriada d'aquesta magnitud. És una de les grans apostes de la temporada i es podrà veure a les televisions locals de Catalunya i a la plataforma La Xarxa Més a partir d'aquest diumenge, però divendres es preestrenava el Foment Mataroní. El pati de butaques d'aquest cinema centenari, ple de personal de l'Hospital de Mataró i de pacients que han acceptat compartir les seves històries, perquè d'això va a Hospital de Proximitat, d'històries reals i humanes, amb nom propi. Les càmeres de TV Mataró s'han pogut colar durant mesos al centre hospitalari mataroní i han seguit de ben a prop els protagonistes per capturar l'operació de genoll de la Marta Fructuoso, el tractament contra el càncer de l'Anna Bobadilla o el part de la Marta Lorca. Recordo que ell va arribar i diu: ens gravaran el part, et sembla bé? Vale, vull dir, estava jo allà amb l'epidural, no sé si era la primera, la segona o la tercera, i vaig deixar en mans d'ell. Creo que es una cosa muy buena para la población, para que la gente pueda ver lo que se cuece dentro de los hospitales y que no despistemos en tonterías que salen en la televisión, ¿no? Y nos centremos en el día a día y en los problemas que hay. Saber que aquell dia venien el David, el Kilian i la Marina, doncs per mi també era, bueno, doncs avui els veuré i els explicaré el que em vingui de gust i estaré acompanyada, o sigui que m'ha fet un procés molt llarg, perquè han sigut molts mesos, doncs més entretingut i més amè. Si es pot participar per una cosa bona, doncs no costa res. Durant l'acte presentat per la periodista de TV Mataró, Judit Peñaranda, s'ha projectat en primícia el primer capítol de la docusèrie i s'ha permès fer un tastet de les històries i els protagonistes que a partir del 6 d'octubre es podran veure a les televisions locals de Catalunya. Hi ha 12 capítols de 30 minuts i estan carregats d'emocions fortes per posar en valor la realitat dels hospitals, el de Mataró, però també d'altres com el General de Granollers, el Joan 23 de Tarragona o el Trueta de Girona. Tot un repte per l'equip encapçalat pel realitzador David Figueroa i la guionista Marina Bou, però també pels professionals sanitaris i els pacients que han conviscut amb les càmeres. Intentàvem que les nostres càmeres i els nostres micros estiguessin flotant, que nosaltres no poguéssim interferir en res, no? Perquè el transcurs del què passés, perquè no sabíem què passava cada dia, doncs fos el més natural possible. El més maco i el més enriquidor ha sigut conèixer les persones i seguir històries reals, no? I veure, doncs, no? Que potser costa una miqueta més que t'expliqui i després de 3, 4, 5 dies seguir la seva història, doncs que el cinquè dia ja sentis que la coneixes, no? I que és algú proper i que t'explica, doncs, més enllà de la seva malaltia. L'hem pogut fer perquè hi ha hagut molta gent amb una generositat extrema. Vam tenir la idea i vaig anar a veure en el doctor Lladó per proposar-li. Jo em pensava que em trobaria un doctor no. Un doctor que ens diria: escolteu, això és molt complicat, aquí hi ha molts problemes, hi ha unes enormes dificultats. I va resultar que no, que al contrari. En aquesta sèrie s'observa la feina del dia a dia, més de 30 oficis diferents que fan una feina que és invisible i que, en conseqüència, passa desapercebuda i no acostuma a sortir. Per tant, això ens ajudarà molt i crec que ens pot reforçar l'accent humà de l'Hospital de Mataró, l'orgull de pertànyer-hi i també una mica d'energia positiva. Hospital de Proximitat es podrà veure a TV Mataró i a la resta de televisions locals catalanes cada diumenge de tardor a partir de 2:15 de la nit.